L'afluència d'immigració il·legal ha davallat un 45% a les costes espanyoles. Tant l'accés de gent en situació il·legal com els aeroports com l'arribada en pasteres. La crisi econòmica global i l'actuació dels cossos de seguretat han estat algunes de les causes, segons el ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba, que avui dematí ha presentat el balanç sobre immigració corresponent a 2009. Creo que se puede afirmar que este descenso es fruto esencialmente de una política. Es el tercer año consecutivo que tenemos un descenso de las llegadas de inmigrantes irregulares a nuestras costas. I aquesta setmana hem sabut que l'Ajuntament de Vic, a Catalunya, no empadronarà els immigrants sense papers. Una decisió com a mínim polèmica que tanca les portes a la sanitat pública, entre d'altres coses, a les persones en situació irregular. A Mallorca, com a la resta de l'Estat, la legislació és clara. Formar part del padró municipal és un dret bàsic dels ciutadans. Qualsevol persona que demostri viure a un territori de manera permanent té dret a empadronar-se, una condició indispensable per accedir no només a la sanitat pública, sinó també per sol·licitar una plaça escolar en cas dels infants menors de 16 anys. A Vic, si l'equip de govern format per Convergència i Unió, PSC i Esquerra Republicana tira endavant la proposta, els immigrants sense papers no tindran accés a cap d'aquests serveis. Que és il·legal, que és injusta des del punt de vista humà a totes, perquè negar la possibilitat d'una assistència sanitària o educativa o de serveis socials és profundament injust. Estirar la gent a la cuneta. A Palma el procediment és prou simple. Es necessita només un document d'identitat, l'escriptura de compra o lloguer d'un habitatge i un imprès que proporciona l'Ajuntament. Segons el responsable de Benestar Social de Cor, l'actitud del consistori de Vic és inacceptable. Això no és una mesura que pugui adoptar ni una persona ni un partit que sigui d'esquerres. Ni d'esquerres, ni de centre, ni de centre-dreta moderat. Això és una mesura d'extrema dreta. És més, segons el Consell del Poder Judicial, la mesura és incompatible amb l'estat de dret i si s'aprova serà recorreguda davant la justícia.